A l'illa ha celebrat la festa del joc i de l'esport. Desenes de ciutadans han participat de les activitats. La regidoria d'esports ha valorat positivament la participació en aquesta cita esportiva. Les activitats s'han allargat durant el cap de setmana i han acabat diumenge amb la festa lúdica esportiva. Un balanç positiu. Ahir vam començar amb les activitats de rugbi, d'atletisme, vam fer tumba a la plaça Antoni Pujades i vam tenir una festa aquàtica al complex esportiu on va assistir força gent. I com heu pogut veure, avui tenim el pavelló ple de gent i a l'exterior també ple de nanos fent activitats. Durant el cap de setmana, grans i petits han practicat esports com el bàsquet, rugbi, ping-pong o escalada. Es tracta d'una festa que pretén potenciar els valors de l'esport. Pels valors que dona als nanos, pel fet de que fer activitat física és bo per tothom, a qualsevol edat, i perquè és important també perquè a nivell emocional fer esport també et deixa bé. La festa també ha comptat amb inflables i amb un circuit de seguretat vial.